Parlem amb Carme Manuel, que ens presenta el seu llibre Llanceu la creu. Carme, Llanceu la creu. Què has contat en Llanceu la creu? Fins a on pugues contar? Sí, bé, puc contar l'argument, clar, és clar. Llanceu la creu és un llibre sobre una època, és un llibre sobre el creixement d'una dona i la decisió que pren en un determinat moment de la seva vida quan la figura més important de la seva existència, que és la mare, mor. I davant d'aquesta manca ja d'aquest buit existencial, el que li passa és que es troba abocada a fer front a una sèrie de qüestions i la més important entre elles és la seva falta ja de comunicació amb el propi home. Una primera novel·la. És una primera novel·la, sí. És una primera novel·la. Dins d'esta primera novel·la, què ha sigut el més complicat a l'hora del procés de creació, el procés d'escriptura? Tot ha sigut complicat perquè la veritat és que és una novel·la que portava pensant des de feia molts anys. Des de feia molts anys ja tenia la il·lusió de posar-me a escriure, però no havia trobat encara el moment. I això ha costat molts anys, la tenia al cap i una vegada ja vaig trobar el moment. Després va ser com començava a escriure, quin tipus de llenguatge feia servir i com podia unir una història del present que fos atractiva però al mateix temps tenint sempre el rerefons del passat. I com unir-ho tot, com unir aquest present i aquest passat, i això és el que possiblement m'ha costat més. Diguem que és el tema l'arquitectura de la narrativa, sí. De la narrativa. Sí, perquè bé, tothom tenim històries al cap i les històries se repeteixen, però el que és irrepetible és la manera de contar, la manera de transmetre, la manera de construir aquesta història. Això possiblement siga l'originalitat de cada escriptor. I no vull semblar massa ambiciosa, però sí que tenia una il·lusió per poder construir una història que anara un poc més enllà de la història tradicional, d'un principi, un desenvolupament i després una fi. Tot és ficció. Tot és ficció, sí. Però també quan se diu què és la literatura, és la ficció, però també què és la literatura sense la memòria. Fins quin punt hi ha memòria, fins quin punt hi ha ficció, fins quin punt hi ha fantasmes, fins quin punt hi ha respondre a preguntes en Llanceu la creu. Tens raó, és ficció perquè tot i que té també una grandíssima influència de la memòria, de les meves vivències, aquesta memòria i aquest anar al passat, des de l'edat que ja tinc, ja soc una persona prou gran, naturalment està tot desdibuixat i és contar el passat des del present. I aleshores és poetitzar, aleshores ha estat també retrobar, reinventar, fer una quasi penitència i una expiació dels meus pecats i una expiació amb la meva pròpia història. I per tant he estat en contacte amb els fantasmes, he estat en contacte amb aquestes ombres que m'han envoltat tota la vida, però també ha sigut una vivència molt interessant perquè de vegades els he destruït, de vegades els he construït i de vegades els he estimat. La novel·la va aparèixer fa uns mesos, ja pertany al lector. Sé que està realitzant una sèrie de campanyes d'animació a la lectura, te conviden. I quina és la reacció del lector davant Llanceu la creu? Què te transmeteixen? Què te conten? Sí, estic molt sorpresa perquè la novel·la la vam llançar a la Fira del Llibre i des del mes de maig fins ara ha tingut molt bona acollida. Estic molt sorpresa, jo soc la primera, molt contenta i per a mi sempre és un honor que algú em diga he llegit la teva novel·la, m'ha agradat. Els amics, els familiars, companys que estic retrobant des de fa més de 30 anys que m'escriuen perquè han vist la novel·la a la llibreria, a la Fira del Llibre, l'han comprada i m'escriuen un e-mail. I jo no soc una persona de Facebook, per tant no tinc aquest lligam, però sí em diuen, l'he llegida, m'agrada molt, és molt poètica, sé m'identificar molt en moltes coses de les que contes perquè jo crec que això és una novel·la d'una generació de les persones que som fills d'aquells que van passar la guerra
I, per tant, també d'aquesta generació que hem viscut entre el camp i la ciutat, entre la València de l'Horta i la València urbana, entre el parlar valencià a casa i l'aprendre castellà i fer la nostra vida un poc esquizofrènica, entre una llengua i una altra, sense trobar molt bé el terme mitjà i l'espai que puguem viure bé i d'una manera conciliadora amb les dues llengües. I les persones ja t'he dit que els meus amics de la meva edat em diuen això, s'hem identificat, ens agrada. La gent més jove, aquesta setmana he estat amb els alumnes de l'Institut Benlliure, que l'han llegida, i els ha agradat també, alguns no els ha agradat gens, perquè han trobat que és una novel·la difícil, i els salts de present, de passat, això els ha sorprès molt i fins i tot els ha posat en contra de la novel·la perquè l'han trobat dificultosa a l'hora de seguir la narració. Però bé, en termes generals els agrada molt la figura de la mare, estan molt sorpresos de com la relació entre la protagonista i la seva germana. Alguns protesten i m'han dit que la protagonista pràcticament sempre està amb la mare, però molt poquetes vegades amb el pare, i ells sí que estan amb el seu pare. És a dir, he vist la gran diferència entre generacions i com que des d'un principi, jo això ho he reivindicat, aquesta és una novel·la d'una determinada generació i d'una determinada generació nostra i de cap altre lloc, crec jo. Quan escrivies Llanceu la creu, pensaves en el lector? Sí, estava pensant en un lector de la meva edat, estava pensant en lectors de la meva generació, però mai vaig pensar en xiquets o mai vaig pensar en jovens de 14, de 15, de 16 anys, no. Crec que la poden llegir, l'estan llegint, de fet, però la meva intenció era que arribara a la gent que ha viscut amb mi. Aquesta complicitat? Sí, els còmplices, és fer-los recordar, és fer-los reviure també aquesta fantesa. I t'has trobat una sorpresa? M'he trobat una sorpresa. Això te condicionarà un pròxim treball? No, jo crec que no, perquè jo no soc una escriptora professional, és la meva primera obra, tinc il·lusió per fer-ne una segona, i per tant, diguem que si puc escriure una segona tinc tota llibertat perquè no estic condicionada, diguem, per l'escriptura com a un treball. I per tant continuaré fent el que puga, més que el que vulga, el que puga. És la teua primera novel·la, però la teua vinculació a la literatura és de tota la vida. Tu eres professora de literatura a la Universitat de València. Sí, i jo soc professora de literatura nord-americana a la universitat i des de fa ja molts anys, des de fa 20 anys. Quins autors hi ha quines influències de quins autors tindria Llanceu la creu? Jo crec que realment molts, perquè des de fa molt de temps faig classe de literatura nord-americana, però abans he sigut una lectora de moltes literatures. M'agrada molt la literatura espanyola, m'agrada molt el Quixot, m'agrada la literatura del segle d'or, però també m'agrada la literatura italiana, però també els francesos, els clàssics. La literatura russa, és impossible no haver llegit a Dostoievski. És a dir, és impossible, però direm que l'acostament i l'aproximació que tinc des de fa ja molts anys, la manera d'analitzar, pràcticament de passar pels raigs X els textos dels nord-americans, fan que possiblement aquesta novel·la hagi tingut més influència d'aquesta literatura anglosaxona, de la imatge ràpida, del minimalisme, del realisme brut de vegades, d'aquesta frase impactant del que Hemingway dia d'això de la punta de l'iceberg. Només deixar el suggeriment i després que el lector... La novel·la està a València i Hemingway va viure a València. Sí, alguna cosa deixaria. Sí, Hemingway va viure a València i molt important la seva relació amb la ciutat, sí. Molt bé, mentre arriba un pròxim treball, se quedem en Llanceu la creu, te desitgem molta sort i que continues replegant tots aquests testimonis d'aquests nous lectors, que sempre resulta molt gratificant. I gràcies sobretot per oferir-nos aquesta novel·la. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies.